L'edat d'inici dels trastorns de conducta alimentària rebaixa de forma alarmant en els darrers temps. Ara mateix se situa als 10 anys, segons alerten els experts. La temporada d'estiu propicia l'aparició d'aquests trastorns. El socialista Fran Moranxo estén la mà a Esquerra i Plataforma Impulso Miami Montroig per formar un govern estable amb 11 regidors. Tot i la proposta, Moranxo tampoc tanca la porta a governar en solitari. Dos anys després de la desaparició de l'equip sènior masculí de futbol sala, Reus tornarà a tenir aquesta formació. Ara mateix, el club futbol sala Reus treballa per reunir suficients jugadors de cara a la temporada vinent. I la cartoixa d'Escaladei té assegurada la inversió de les obres de remodelació de la seva església. Són uns treballs que tindran un cost de quasi 3 milions d'euros i que estan previstos que comencin l'any vinent. Bona nit i benvinguts al Notícies. L'edat d'inici dels trastorns alimentaris ha baixat considerablement i ja se situa als 10 anys. Així ho alerten experts del sector que reclamen apostar per la detecció precoç tant dins com fora de les llars. Han detectat també un augment exponencial del trastorn per afartament per davant de l'anorèxia i la bulímia. Recorden que la temporada d'estiu pot disparar l'aparició d'aquestes malalties. Els trastorns de la conducta alimentària afecten el 5% de la població adolescent i jove del país. Els experts asseguren que el 70% dels adolescents afirmen no sentir-se segurs amb el seu cos. De fet, el grup més vulnerable de patir un trastorn alimentari, segons l'edat, se situa entre els 12 i els 14 anys. Ara bé, des de la Clínica ITA de Tarragona alerten que l'edat d'inici de patir un trastorn alimentari ha baixat fins als 10 anys. Los trastornos de alimentación afectan hoy en día a más de 400.000 personas en España, 300.000 son personas entre los 12 y los 25 años, pero la edad de inicio ha llegado a bajar incluso hasta los 10 años. Sí. En Cataluña, 28.000 personas estarían afectados por anorexia o bulimia. Els trastorns alimentaris tenen un origen multicausal. A nivell de personalitat coincideixen factors com la baixa autoestima, el perfeccionisme o, per exemple, el fet de patir assetjament escolar, fet que s'agreuja amb la reducció de l'edat d'inici. És un dato muy preocupante, porque cuanto más pequeña es la persona, más vulnerable, ¿no?, a la hora de padecer este tipo de problemas. Y luego, además, porque la adolescencia es el periodo en el que se forma el autoconcepto de la persona, ¿no?, la identidad. Aseguren també que ha augmentat l'aparició del trastorn per afartament, la prevalença del qual s'iguala en homes i dones, mentre que l'anorexia i la bulímia encara es concentra en major proporció en les dones. Normalmente solo se habla de anorexia, solo se habla de la bulimia, y sin embargo el trastorno por atracón es el más prevalente hoy en día de todos los trastornos de alimentación. Sería un desorden a nivel alimenticio, así como un malestar a nivel corporal y profundo, que normalmente surge a consecuencia de una mala gestión emocional, de una baja autoestima, de problemas en las relaciones sociales, y que la forma de gestionarlo es a través de la comida, lo que acaba generando graves problemas de salud. Amb l'arribada de l'estiu, l'època en què s'exposa més al cos, els experts recorden que és un dels moments en què pot disparar-se l'aparició d'aquests trastorns. El PSC de Fran Moranxo ha ofert un pacte de govern a Esquerra Republicana, Irene Aragonès, i el regidor de Plataforma Impulso Miami Montroig, Vicente Pérez. Així ho ha fet públic el Partit Socialista aquest divendres a través de la seva pàgina web. D'aquesta manera, els socialistes de Montroig del Camp sumarien 4 regidors més als 7 que ja van obtenir a les passades eleccions municipals del 26 de maig. Un equip de govern que el formarien 11 dels 17 regidors presents a l'Ajuntament de Montroig del Camp. No obstant això, i en cas que les dues formacions no volguessin formar govern a Moranxo, el candidat socialista tampoc descartaria governar en solitari. I seguim parlant de política municipal, però ara ens anem fins a Cambrils. Ana López del PSC i Juan Carlos Romera de Ciutadans han passat pel programa d'aquesta setmana de l'Avui Cambrils per valorar no només els resultats propis del 26 de maig, sinó també el pacte de govern. Mentre que López assegura que les forces independentistes no sumen majoria a Cambrils, Romera puntualitza que exerciran una oposició exigent. És evident que totes les persones que creuen en la independència de Catalunya han anat a votar. Hi ha tota una sèrie de gent que està desafectada, que no creu en la política, que no han anat... O sigui, ells han mobilitzat a tota la seva gent.
I això és evident, perquè si sumes, no, totes les eleccions, les sumes, les variables, Esquerra en aquest cas ha guanyat, però la suma dels que són independentistes són les mateixes. De fet, la suma no dona un canvi als independentistes, no, de les forces independentistes i les que no ho són. Sí, jo de veritat que l'únic que espero és que es governi per a tothom. Jo no, a mi no m'agrada comentar o no m'agrada dir o definir, diguéssim, una oposició dura, sinó sí que m'agrada fer-ho d'una manera que una oposició exigent, una oposició constructiva, amb la que, ja que tenim la força que el poble ens ha donat, doncs dur a terme tot allò que portàvem al programa i que és bo pel municipi. I canviem de qüestió per parlar de reivindicacions. Els pares i mares de l'escola Isabel Besora de Reus s'han mobilitzat aquest dijous a la tarda per seguir reclamant la reobertura d'un segon grup de P3. Desenes de famílies s'han tancat a l'escola en senyal de protesta després de la decisió d'ensenyament de no reobrir la línia. Segons els familiars, els arguments no són transparents i beneficien altres centres concertats. Continua la lluita de l'escola Isabel Besora de Reus per recuperar la segona línia de P3. Aquest dijous a la tarda, desenes de famílies s'han concentrat al centre en senyal de protesta, després de la decisió d'ensenyament de no reobrir el grup. Primer a quarts de cinc amb una asseguda a la porta i crits de «Volem P3» i després tancant-se la biblioteca fins a la matinada. Les famílies han reiterat el seu desacord amb la mesura d'ensenyament, afirmant que no és transparent i que afavoreix escoles concertades del voltant. Ell ha parlat d'estadístiques, però no les ha fonamentat, no ha fonamentat cap estadística en un estudi, només que diu paraules i, bueno, diu percentatges. I lo sento molt, però és que no sé si mireu. Nosaltres, aquest nen no és un percentatge, no és un número, és un nen. Segons les famílies, la no reobertura d'aquesta segona línia també afecta l'alumnat d'altres cursos i és que suposarà una pèrdua d'activitats comunes al centre. A poc l'escola s'anirà quedant sense nens, sense línia. Si no hi ha suficient quòrum de nens, no es poden fer les acollides. No es pot fer els menjadors, les extraescolars tampoc. No és el mateix contractar una excursió per 25 nens i pagar-la, que és molt més car que no una excursió de 50 nens. Els pares i mares afirmen que no hi ha cap document oficial que digui que no s'obrirà la línia i que l'únic que fa el Departament d'Ensenyament és guanyar temps. Les famílies seguiran reivindicant fins que aconsegueixin recuperar el segon grup i volen que això serveixi d'exemple en un futur quan altres centres es trobin en la mateixa situació. La cambrilenca Lluïsa Requesens porta 4 dècades dedicant-se a la joieria d'esmalt, un art que és minoritari a la nostra comarca. Avui descobrim la seva feina fent una allada al seu taller. Soc Lluïsa Requesens Simó, soc esmaltadora i dissenyadora de joies. La meva vida sempre ha estat molt paral·lela a el que és l'esmalt i el que és la joieria. El que passa que l'esmalt sempre em va cridar més l'atenció justament perquè la forma i el color per mi era impressionant, sobretot el color, que és la meva vida es basa sempre en el color. El més important sempre és fer el disseny. El disseny significa agafar un llapis i fer un munt de dibuixos. I d'aquell munt de dibuixos que a vegades em fas, sense exagerar, no puc arribar a fer 25-30, d'aquells n'escolleixo un, perquè surtin una miqueta més bé de preu, normalment treballo plata. Llavors, clar, faig el disseny i quan ja el tinc, llavors el primer és colorejar-ho, perquè també vull saber en quines tonalitats faré l'esmalt, perquè aquí, clar, hi juga la tonalitat de la plata i la tonalitat de l'esmalt, no? El suport de l'esmalt sempre s'utilitza coure. Es pot utilitzar plata i es pot utilitzar or, però jo sempre utilitzo coure. I llavors amb aquests arquets i aquestes serres vas anant tallant a partir del dibuix que prèviament has fet sobre la planxa. I l'esmalt té una cosa, tu has de treballar la part de davant i la part de darrere. Ho has de compensar, perquè si no, al moment que ho posessis al forn, explotaria tot. L'esmalt es va aplicant molt a poquet, o sigui, és quasi granet de pols per granet de pols. I a partir d'aquí es posa al forn, i llavors, clar, vas enfornant, entrant, traient, fins que al final tu consideres que aquell resultat és el idoni i el que tu has fet, el teu dibuix. La meva joieria es diu Joies Mal. Llavors ja ho diu tot el títol. Joies amb esmalt. El que passa que, clar, l'esmalt és una cosa molt minoritària. A mi em pot encantar, però la major part de gent avui en dia continua sense conèixer-ho. Llavors, clar, què és el que pot reemplaçar l'esmalt?
doncs el que pot reemplaçar l'esmalt, com que l'esmalt és color i és força, llavors, clar, jo utilitzo les joies amb tot tipus de pedres precioses i semiprecioses. Les pedres semiprecioses les intento buscar en brut, perquè tenen més colorido i realment s'assemblen una mica més a el que sempre havia sigut al meu ofici, que és l'esmalt. I llavors, així, jo quan estic realitzant una joia, me sento més identificada. I a continuació coneixem una pràctica que s'està començant a implantar al territori. Es tracta de l'ús de gossos d'assistència per controlar certes malalties. Avui coneixem l'aplicació en la diabetis. L'entitat Dogs in Blue ha fet parada a Reus per explicar-ne tots els detalls. Ensinistrar un gos perquè detecti quan una persona amb diabetis té una baixada de sucre. Aquesta és una de les tasques que desenvolupa l'entitat Dogs in Blue, un col·lectiu que ha fet parada a Reus per explicar l'aplicació dels gossos d'assistència en diversos camps de la salut, fet que anomenen com a gos d'alerta mèdica. Nosaltres fem servir mostres de la saliva de persones amb diabetes, concretament de quan els està baixant el sucre, i llavors li ensenyem al gos a detectar aquesta saliva, no? I un cop ja la detecta, li ensenyem a avisar, no? Perquè bueno, és la seva tasca, no? Avisar abans de que li vingui la hipoglucèmia. Abans de començar a ensinistrar un animal, cal escollir-ne un que tingui les millors qualitats pel que fa a l'olfacte. Han de ser gossos que tinguin molt vincle amb l'usuari, perquè tots els gossos tenen molt bon olfacte, però bueno, també en principi descartaríem les races que són xates. Vale? Llavors, bueno, què és el millor? Doncs gossos seleccionats, no?, per al seu ús de l'olfacte. Llavors trobem tot el que són gossos de caça normalment. Però bueno, en principi qualsevol gos pot servir si té una alta motivació pel menjar i l'olfacte en principi no ens n'hem de preocupar, tot i que depèn de la raça doncs pot costar-li més o menys. A través d'una xerrada informativa promoguda per l'Associació de Diabètics de les Comarques Tarragonines, han destacat que l'ús dels gossos pot millorar el dia a dia de les persones diabètiques. Mai substitueix un glucòmetre, però sí que fa que hagin d'estar menys pendents, no?, de la glicèmia, d'estar-se mesurant tota l'estona, perquè arriba un moment que confien molt en que el gos alertarà. No? Llavors, també aquesta inseguretat, no?, aquest neguit de «ai, estaré fent una baixada», no? No? Doncs això ja és feina del gos, no? Llavors es poden despreocupar una mica d'estar-se mesurant tota l'estona. L'ús de gossos d'assistència és una pràctica que comença a estendre's a Catalunya. De fet, la llei que permet aquesta aplicació va aprovar-se l'any 2009 i des de Dogs in Blue destaquen una desconeixença per part de la ciutadania. I amb els gossos d'assistència arriba el moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Després de la publicitat els explicarem tots els detalls del darrer comunicat a més des de les xarxes oficials del club de futbol Reus Deportiu, en què s'acusa Onofo d'estar desaparegut. Fins ara. I atenció, el següent comunicat emès aquest mateix matí a través de les xarxes socials oficials del club de futbol Reus Deportiu. Es tracta d'un comunicat que signen els treballadors i en el qual demanen ajuda a les empreses del territori per tal d'evitar la catàstrofe. Tot plegat davant la situació límit que viu el club, que podria desaparèixer després del desgavell econòmic d'aquests darrers anys. Agafen així les regnes del Reus, esquenes de Clifton Onofo, i l'acusen de no comparèixer per la capital del Baix Camp en els darrers 3 mesos. Al document, els treballadors recorden que només han cobrat el 10% dels salaris i expressen la urgència de solucionar la situació del club de futbol Reus per no deixar de competir a la segona B i també a tercera divisió. Un text que, per cert, també està escrit en anglès i en xinès. I després de 2 anys sense un equip sènior masculí de futbol sala a la capital del Baix Camp, ara el club futbol Sala Reus busca recuperar aquesta formació. L'entitat treballa per reunir jugadors de cara a la temporada vinent que vulguin retornar a la tercera divisió masculina, categoria que es va perdre en desfer-se el conjunt.
El Col·legi Maria Rosa Moles de Reus va tenir un dia un equip de futbol sala. Fundat l'any 2010 per un grup d'amics amants d'aquesta disciplina, van batejar-lo amb el nom del centre, Club Futbol Sala Reus, Mare Moles. Els seus integrants van aconseguir 4 ascensos consecutius fins a situar-se a tercera divisió, la categoria més alta en la qual ha jugat mai un conjunt de la província. Finalment, l'entitat es va desvincular de l'escola i va decidir no continuar amb l'equip. Ara, el Club Futbol Sala Reus el vol tornar a recuperar. Bueno, la veritat és que estava mig pensat ja que en 2 anys féssim un sènior, més que res perquè els juvenils del club són tots de la casa i aquesta temporada hi ha 3 jugadors que ja passen a sènior. I clar, el club vol que ells continuïn i és el moment per fer-ho. Un juvenil que enguany ha guanyat tots els títols possibles, aconseguint el seu triple particular, Lliga, Copa i Ascens a la Divisió d'Honor, la màxima catalana. Hem assolit tots els objectius i bueno, són un grup que jo he tingut la sort d'entrenar des d'alevins i bueno, han guanyat moltes lligues i han jugat molt bé i sobretot aquest any ha sigut impressionant. O sigui, guanyar Lliga, Copa i Ascens. A més, ara amb aquest nou format de l'Ascens que has d'anar a Girona a jugar una final contra un equip de Barcelona, que sabem el que és Barcelona, doncs encara dona més mèrit a la fita. Els juvenils veuran reduïda, doncs, la seva plantilla la temporada vinent. D'aquesta manera, el club ha organitzat una jornada de portes obertes dijous 13 i 20 de juny per captar jugadors amb què puguin mantenir la nova categoria. Amb més de 130 nens militant a la base, la junta directiva espera no haver de prendre mai més la decisió de suprimir cap dels seus futurs primers equips. Les obres de remodelació de l'església de la Cartoixa d'Escaladei es posaran en marxa a partir del 2020. De fet, hi ha garantida la inversió de 2,8 milions d'euros. Pràcticament la meitat d'aquesta partida arriba del Ministeri de Foment, mentre que la resta prové de l'Agència Catalana de Patrimoni i d'una aportació de la Fundació La Caixa. La Cartoixa d'Escaladei vol convertir-se en un pol d'atracció turístic pel Priorat. Tenen clar que una de les claus per aconseguir-ho és fer un rentat de cara al seu patrimoni. Tal com ja es va anunciar l'any passat, el Ministeri de Foment invertirà per remodelar-ne la seva església. Aquesta inversió, però, no arribarà sola. Des de l'Agència Catalana del Patrimoni han assegurat que han reunit fins a 2,8 milions d'euros, dels quals 1,2 arriben des de Madrid, una part la igualen des de l'agència i als quals també cal sumar-hi 400.000 euros procedents de la Fundació La Caixa. Tot i comptar amb les partides, les obres no es posaran en marxa fins l'any vinent. Després hi ha una tramitació llarga d'encomanes de gestió, de licitacions, etc. I això farà que comencem pràcticament l'any que ve. Tot sigui dit, però aquest any ho deixaríem tot enllestit, i tot sigui dit que una inversió de 2 milions 800 no es farà en un sol any, vull dir que s'haurà d'encavallar en un parell d'anys com a mínim. La remodelació del monument de la Cartoixa d'Escaladei busca arranjar l'església i el claustre major del monestir, unes obres que s'afegeixen a un seguit d'accions de millora que ja s'han dut a terme en els darrers anys, tot plegat amb la mirada posada per potenciar el Priorat com a punt d'atracció turístic. Si recuperem tota l'església i si recuperem el claustre major, ja la part d'oferta que tindríem del monestir ja seria notable, important. Per tant, jo crec que hi ha, evidentment, quedarà cosa per fer, perquè en aquests monestirs mai s'acabarà la feina, però hi ha la part, diguem, pública, l'oberta al públic, serà ja una part important i jo crec que el gaudi que tindrà el visitant serà important. Crec que ja serà un impuls força important, per no dir definitiu, no? Paral·lelament, cal recordar que el Priorat està pendent de saber si el seu paisatge agrari es converteix en patrimoni mundial per la UNESCO. La resolució es coneixerà aquest juliol. I des del passat 2 de juny, els restaurants de Mont-roig del Camp i Miami Platja es troben immersos en les 12es jornades gastronòmiques del POP, una iniciativa que ja s'ha convertit en un referent gastronòmic del municipi i que cada any acull milers de visitants. Per 12è any consecutiu, les jornades gastronòmiques del POP tornen a Mont-roig del Camp, un esdeveniment que va donar el tret de sortida el passat diumenge 2 de juny amb la tradicional Diada Popular, on els 8 restaurants participants van oferir les seves propostes gastronòmiques. En total es van servir més de 4.000 degustacions en menys d'una hora, uns bons resultats que des del consistori també preveuen obtenir al llarg de les jornades, ja siguin format tapa, plat o menú. Els restaurants que participen a les jornades ho poden fer amb la tapa, que és el tapa pop que li diem,
amb un plat o bé amb un menú. Llavors te trobes que dels 8 restaurants que hi participen, hi ha restaurants que participen només amb plat, d'altres que participen amb tapa, plat, i d'altres que participen amb tapa, plat i menú. Una iniciativa que els restaurants del municipi veuen amb bons ulls, sobretot el format tapa, amb el qual els clients s'animen i tasten la resta de plats, amb el pop com a protagonista. Pues la veritat que cada any més gent ve a provar la tapa i ve i després prova el pop. Prova la tapeta, fa la tapeta amb la beguda i després pren el plat de pop. Les jornades gastronòmiques del pop, que són les primeres que es van celebrar a Mont-roig del Camp, finalitzaran el pròxim diumenge, 16 de juny. I avui, per posar el punt i final a l'informatiu, els volem deixar amb les millors imatges que ens ha fet arribar l'audiència d'aquesta casa al llarg de tota la setmana. Nosaltres hi tornem dilluns a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través del resum de la setmana o també a través de la nostra pàgina web i les xarxes socials. Que passin un molt bon cap de setmana. Repsol t'ofereix el temps. Cap de setmana amb un temps completament estiuenc, sense gaires canvis a la vista. Tant dissabte com diumenge tindrem un dia completament assolellat, sense quasi núvols, a excepció de la tarda de diumenge, on seran més freqüents. Les temperatures màximes superaran els 24-26 graus i les mínimes seran força suaus, amb valors vora els 16-18 graus. El vent bufarà força rescalfat, molt feble, de component sud-est, amb cops entre 10 i 20 km per hora.